Sí, sí que val amb la teoria que tenia. A Felicio, quan jo vaig veure el fitxatge de Felicio Tio, sí. pel Granada, dic, la mare que els va parir, quin tros de fitxatge que han fet. Un exjugador NBA al Granada. O sigui, a veure, la lògica diu, no perquè sigui el Granada, enteneu-me, la lògica diu que un equip que puja de categoria sol ser dels equips que solen tenir el pressupost més baix. Llavors, ostres, estàs fitxant un jugador que ara crec que l'any passat estava a la Lliga Alemanya, però 16 punts, però és que els números, a veure, tampoc són 7 de 15, 0-2 en triples, 4 rebots, o sigui, 4 rebots em semblen molt pocs, 8 de valoració i menys 19 a media pista. Déu-n'hi-do, el més menys. Sí, o sigui, Felicio acaba amb 16 punts. Vale, però què t'ha portat? Sí, està clar.